Molt bé, després d'estar tot el matí pujant, ara ve el més temut, la baixada. A més, està començant a pujar una boira, uns núvols, que aviam si no ens mullem, eh? No es veu res. Ah, Rami, crec que vols fer un vídeo guapo, però no cal exagerar. Bueno, aquest és el Riqui, que m'està posant els punts sobre les is. La veritat és que la baixada aquesta és espectacular. La Meritxell té un molt mal record. L'última cop que la vam baixar va caure i tot just es va donar un cop al coxis. Va estar gairebé 4 mesos, que déu-n'hi-do, ho va passar molt molt malament, pobreta. Avui esperem que no tinguem cap ensurt i gaudim d'aquesta baixada, d'aquesta muntanya tan xula. Mireu, aquí ja es veu gent que va baixant poquet a poquet, piano piano. Avui hi ha molta gent. Per davant nostre va un grup de nens d'algun esplai, o sigui que hem d'anar amb molt de compte. Bueno, el Jordi ha començat a baixar com una puta màquina. S'ha posat uns guants. I macho, mira. Ui, he caigut un roc. Uala! Que cabron, tio. Molt bé, no? No sé si es veurà o què. Sí, sí. Veus? Sí. Va, pressi, baixa. Cuida, el Riqui. Hòstia, el Jordi parant les pedres amb les mans, tio. La putada és que molta gent... Hi ha molta gent. Si volem baixar així, sí. Bueno, estem baixant la tartera. Ha deixat en alguna pedra i li ha donat un cop amb un nano. Li ha tocat amb un nen. Sí, es veu que estan allà parats. Allà està el Saien. Hem agafat una ruta alternativa que per l'esquerra està plena de pedra. Per aquí no baixa ningú. I és per on s'ha de baixar. Perquè allà està superpelat, no hi ha res de pedra. Et matxaques les cames. La Moni i el Ricard i el Diego van una miqueta més enrere. Bueno, vaig a gravar una miqueta baixant. Va. Home, i tu vas amb més por perquè... Eh? Que tu encara vas amb més por pel que te'n recordes. Jordi! Saient! No et sent. Bueno, vinga. Per aquí, Txell, per aquí. Buah, això és com baixar per les llenques de neu. Llenques de neu amb pedres, eh? Juli! Bueno, allà al capdamunt es veu el Diego, el Presi i la Moni. Molt bé, eh? La boira és acollonant, eh? Mira, i aquest d'aquí és el Jordi. Jordi! Bueno, tots els patidors estem baixant aquí com a cabretes. Sí, noi. Mira com baixa el Presi. Que queden
16 minuts de bateria. Cuita, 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 cabron, com se'n va la, tio. Cuidado que hi ha la Meritxell, no me li feu mal. Animals. Alberto tomba. Mira la Mònica, que també corre allà. Sembla una cabreta. Pim, pam, ui! El Diego ha posat una patinada allà amb un tobogán. Bueno, aquí el Diego progressant, la Txell, el Romeu i la Moni. Ai, aquest preci, si no fos pel preci que ens cuida les dones. Mira, la Txell ha fotut el cul a terra. Guita, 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 guita. L'he vist de més ràpid, Diego. I estaven a la cua de l'atur. Que n'hem vist de més ràpid, que estaven a la cua de l'atur. Guita, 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 el Romeu. Molt bé, molt bé, molt bé, Diego. Vinga, un saltet, Diego, un salt. Per la càmera, tio, va. Mira la Moni, mira la Moni, la Moni. La Moni és una bèstia parda. La Mònica ja és una bèstia a part de les baixades. Li ha tret la por al Diego i tres colades. Guaita-la, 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 la cabreta. Mic, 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 cabreta. La penya flipa, tio, quan es veu baixar, tio. Pic, pic. Aquests estan boixos, són pixapins. No, els pixapins són els que baixen com els d'ells. Mira-la. Txell, vinga, va, que no ha estat res. Ui, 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 ui. Ha fet cara de no frenar. Vinga, Moni, tornem a pujar, tornem a baixar. Tornem a pujar, va, vinga. Molt xuli. Molta aigua. Una mica, va. Mireu l'estat de les bambes. Queden mimetitzades, són negres, però estan mimetitzades amb el terreny. S'han fusionat amb el terreny. Uau, uau, quina passada. Nova Salomon, Camaleón. Són les noves, exacte, exacte. I li queda sola o què? Sí. O queda fina? Sí, epa. Uah. Mira les teves, Ricard, que hi ha noves? Les afilades, les afilades. Pim, pam, pim, pam. Molt bé, carinyo, vinga. Són una sola molt dura, són molt durs els tacos, eh? No els compraré tu les adides, no? Tinc que t'estàs fer de pedra. Ja, bueno, ara et parem, ens has... Espero al final de... No, home, no. No, treu-te-les.